està, jo crec que està, deu estar prou igualat. I ara mateix per a tu el Soro és el millor dels restos? Sí, però... sí. Bé, mirem la pilota, no sé què cosa. Sí, mireu-la, que va dins. Bon, dins. És que els roxos, quan tenen una miqueta bona, només que una miqueta bona, la fan 15 de seguida. O almenys la tiren dalt, la fiquen a la lloixeta. A esto ya que deixar la pilota sempre una miqueta complicada perquè siga passar-la i ja siga molt per a d'ells. No és tan fàcil, és molt fàcil dir-ho des d'ací, Xavi. Però que mira com feliç també Pedrito, obligant a jugar a l'esquerra. A veure aquest rebot. Ara de rebot. Va dalt la pilota. S'encararà dalt Cervera, a veure, efectivament. Ja ve buscant-me a mi. Es queda. Jo m'acaig el cap, sí, de cas. I en pau. És que Rojos està molt fort també, perquè si mirem la partida de quarts de final, en Pelayo li van guanyar 60-25 als germans Colau i Javi. Sí, sí, no. Blaus estan fortets, ells estan segons a la classificació. No per qui li va regalar res ningú, eh? Estan per mèrit propi, segons la classificació. A 500 tenim el xoc. Al Timollet, perquè aixuixin a Soro. Fem un moment que Raúl estava entrant massa en xoc. Intenten llevar-li la dei, també. Ahí al Timollet, i el rebot és molt. Ara la TV Carlo per tirar-la dalt. Toca a terra i no puja. I ara la regalarem ahí. Pom! Bé, Raúl, bé. Dalt. Cau, pot caure. Ha caigut. Es queda per ahí dalt. Jo tot he tapat-me el cap, així, a veure si ve alguna per ací. Ale, a buscar la canya a pescar. Te donen molta faena avui, els pelotaris, eh? Estan donant molta faena, estos pelotaris, avui. Faena extra. Pues 30 per 15, blaus. Tenim Pedrito, Xavi. Pedrito fent la ferida i entra Cervera. Entrant-li per darrere, la pilota que toca Fils. Canonada de Santi. Torna a buscar-la Santi, a veure qui para això. Pues Raúl ha parat, eh? Sí. Contrarrestar Raúl. S'enrosena en la pilota Santi de finestrat i la fa 15. A dos. Home, ja posem... a dos. Raúl ja ha fet prou entrar la conforme venia, aquesta pilota ahí a la lloixeta. Però, clar, la Xuga l'ha entregat un poc i este no perdona. El tenim, Santi segon, no perdona. Pues encarat a la galeria del Dau, on està la mare del Soro. La família. La mare del Soro que ven al seu equip. Sí. Ha jugat Cervera. Està fent un Dau així, perquè caiga la pilota un poquet. L'ha passat Santi, ja. Cervera. Tocant muralla, Santi buscant altures, a punt de trobar-les. Pot caure, eh? Es queda. Altre 15, i es posen ja en val i 30, els rojos. Sí, s'agarra un poquet el cas, Cervera, volen dir, com li la dona tan bona? Com li la deixa tan bona jo a Santi? Està jugant tant timoll, passant-li a Santi perquè el Soro xiu de rebots apurats, no rebots clars, però ara se queda curt, i quan se queda una miqueta curta aprofita en seguida Santi per a bombardejar. Veus? Alta, passa, el rebot, i si no, de bo de braç, però... Que calentet anava el que ha jugat Carlos, ahí està Santi. Es posa emocionant la partida, li entra Cervera. Pot anar a Hidalt i 15 de Cervera, ja que aplaudirà Vicent Cervera. A dos. Santi, Carlos ha tingut bona la primera, de les dos que juga, la primera té molt bona per a... per a tirar-la dalt, no la tira dalt, i després ha jugat una molt bonica. I s'enfada, veus com s'enfada, perquè aquesta era la primera pilotada de dos seguides que ha jugat. La primera era per tirar-la així dalt. A dos. I se l'au està ben fet. Una altra errà, passar, però errà i així farà. No està jugant avui Carlos o com ells, està un poquet i el ritme que està nerviós, Xavi. És que davant hi ha molta contra. Ja, però... I uno juga quan pot. Però aquesta pilota és clara, passar-la millor.
No deixar-la dir el 6. A veure ara. Caiguda d'escala. Molt bé, Soro. I això de pressa total. Val i 30. A la tela i baixa ràpida a la llotxeta. Estan buscant la pelota per ahir, la càtedra que n'hi ha allà sentat. Al costat del nostre company, Luis. Està saludant. Sí, ja el ve, Pasqual. ja el ve, Luis Pasqual. Ho ja estret. Està ahí tapat, ahí. Sobre si veuen que el casco. Ja ha aparegut la pilota. S'ha quedat Luis a la bolxaca, no. Bueno, pues el bal el tenen els roxos. Pilota, Raúl la demana Cervera, comunica la pilota a la panxa, a veure el col, ja tenim, no, ara sí que va, i no cau. I xoc, 35 per 20, anem a parlar un home que està pràcticament tots des del trinquet, no sé si sabrà de pilota o què. Escolta, sabem de pilota? Tu saps que si en el trinquet se diu que el que més sap no té ni idea de pilota. No sap ningú mai. I jo corroboro aquesta afirmació. Vale, doncs pues parlem en termes globals de lo que és el torneig Diputació, perquè enguany tenim la irrupció de dos figures, bueno, dos joves jugadors, com és Pablo, com és Rodrigo. Ara he tingut que suplir la baixa de Puigol. Cervera, com estàs veient? Perquè l'equip roig ese ja el tenim classificat. Sí, bueno, la parella està en semifinals absolutes i, a més, per mèrits propis. Bueno, tampoc és d'estranyar, no? Està ahí el número 1, està aquí Cosoro tercer. A més, en un Santi molt, molt encertat que està fent... està complint a la perfecció en la funció de gregari de luxe i fent molts quinxes. I bé, com tu bé assenyales, pues, sorpreses agradables en esta Copa. Pablo, que ha entrat com a titular, també està responent a la perfecció. Ha demostrat que sí que es mereix jugar com a escaleter en una competició important. I bueno, Rodrigo, que ha pres l'alternativa, malauradament, per la lesió d'un company, però bueno, pues, ja que té jugar, ell també ho ha aprofitat perfectament i està sorprenent a moltíssima gent, no? També per la facilitat que té per a jugar i bueno, per acoplar-se ja a un equip fet i la responsabilitat, sobretot, de jugar en parella. I bueno, pues de Cervera, a Cervera no tenim que descobrir-lo, no? És una primera figura des de moltíssims anys. És cert que bueno, pues ja és un pilotari veterà, però encara té qualitat i forces com per a participar en cites de rellevància com ara la Copa. Només falta el retorn de León i de Genovés. I de Puigol. Puigol és que ha d'operar-se per 4 mesos, això està més a mig termini. Sí, correcte. Lo de León, bueno, pues ara ja és qüestió de temps. I, bueno, pues de Genovés segon, contents perquè, segons les últimes informacions, l'evolució va més ràpida de lo que estava previst en un principi. Vull dir que és probable que Genovés segon anuncie la seva reaparició per a més prompte de lo que tocava. Pues pot ser la bona notícia, a veure si me la dones en el súper. Gràcies, Jota. De moment, 30 per 15, Rocho, s'ha fet una falta oltra en la ferida ara. Un 15 per Cervera. Els dos 15 per a Roxos. Un altre. Culpa té ahí, Cervera. No té culpa el feridor. Trenca en l'escala. Dos faltes seguides. I s'agarra Raúl a la muralla. Diu, això no pot ser. Però la peloteta és redoneta i fa el que li pareix. Igual trenca i se fa 15, que igual trenca i no se fa 15. Ja està ací dalt. A veure, amagueu-se. Que es queda per ahí Raere. Coranta per 20, Paco. Això ja definitivament se'n va, eh? Sí, això se'n va rapidet. Me pareix a mi que... A veure la gent que està raonant per ací. 40 per 20 se'n va la partida o com? Jo crec que sí. Per quina raó? Perquè la que no planta baix, el mig la tira dalt, i l'arrel la tira dalt, i clar, el mig d'aquells hem de tirar pel que des dalt. L'home el que està és ressaltant la bona feina de l'equip roig. Clar. Home, el Soro està jugant molt i Santi va més. Ha començat més flux per aquests moments. Aquesta parella podria ser la campiona d'aquest circuit? Jo crec que sí. Un 80% de probabilitats.
i aquí veu que li pot fer una miqueta d'ombra o qui pot arribar a la final dels altres equips, si està seguint el campionat. No, no tinc idea, no tinc idea. Però els dos pinten bé. Així el que més juga avui, una altra falta ara de Pedro. Estan fent moltes faltes, Xavi. Doncs pues mira, no tindrà el dia o serà la calor. No, però els dos feridors, eh? A veure, entra el Dau, sí. Així hi ha que controlar el Dau si entra o no entra. A veure, ahí el rebot. El passa a Soro. Això és una altra coseta. Raúl torna a demanar-la, la vol tirar dins. Cau. A l'escala, la busca Santi, també la deixa el Soro. Donar-ho a Raúl, que es cava i els peus en falca, ben falcat. Però Santi no perdona ni una. A 500. Santi no perdona cap, eh? T'ha donat compte? Santi està en un moment de forma. Últimament està treballant en Astorgano, està fent un treball magnífic en ell. I està fortíssim de camp. És algo fonamental per a jugar a aquest esport. Molt bé, sí senyor. Ferís Pedrito, Xavi. I quan ferís Pedrito, Faldau, Cervera. El de la Quas enviant-li un globet, el Soro expulsant-se la pilota de damunt, anant al cap. La juga Cervera, això va ben medideta i es pot quedar allà Tespaco. S'ha quedat 15, 30 i 15 a favor dels blaus. Que la busquen per darrere. No dobles la bisagra. No, no, és que no puc, estic lligat. Jo és que no puc, estic lligat. Paquito ha guanyat el jornal, diu l'afició. Home, és que portem un dia avui. Així rere tenim que ficar algú de Valnet. On està l'empresa? Xavi. És que els festius ara no es paguen. Ja, ja. A l'esquerra té que jugar. A veure. Carlos la juga. La torna. Soro, clava ahí. Raúl, el raconet. Passa, no, toca la corda. Bueno, vari 15 per als blaus, que podien fer un xoguet més. L'han de pintar, sí o sí. Pot estar parat, eh? No. A veure què diu Canana. Està viva, està viva. 15. 15 del Soro. 30 i val. No perdona ni una. Soro no perdona ni una. La que té bona, oportunitat que té bona, pilota 15. Potser és la boda, la que anava Tomàs. Ah, sí, que n'hi ha una boda avui? Sí. Com ve el bon temps és quan apetís casar-se. Sí. Home, ja se queda la bona per jugar de bo de braç. A veure, no, se'n va l'escaló. Amunt. Cau. Toc. A veure. El meu vell li pegat, sí, que està viva. Sí. Mira, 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 quin manro, mira. Pot caure una altra volta, eh? I cau. A colp. Ara no caurà. Perquè una tira dalt. Busca tres coses. El Soro. Ah, ai, Santi. Que han dit dos a l'hora. Ai, Santi. Bueno, xop l'ave. Xop l'ave, 25 per 40, vinga. I el fan des del Dau. Sí. A veure si això va canviar. Van parlant Raúl i Carlos. A veure què passa en la partida. A veure si podem encara fer un xoguet així al rest i farien 30 per 40. La cosa acortaria distàncies en dos xoguets. Feirà Oltra. Abans ha fet dos faltes en el xoc. Sí, espera, els rojos encara no estan. A veure este home que m'acompanya, sí. Este joc que hem fet els blaus era important, no? Perquè si no ja tenien costera amunt la partida. Claro que era important, però el que passa és que està molt desequilibrada la partida. Sí, per què? Perquè allà hi ha més força que sí. A rojos. Sí, a concepte meu, sap? Sí, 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 això és el que volia saber, el seu concepte. Entrem en joc, ahí està jugant Raúl, Carlos. Bona palma de Carlos. A l'aire té que jugar Cervera, eh? I la juga, eh?
i ben jugar. Està para. En el 6. Pues ara Cervera a fer la caiguda d'escala. A veure Cervera, què fem ahí? Ja està Santi dretet ahí dalt de la llotxeta. Se la saben tota. És tocar la tela de dalt de la llotxeta, ho han repetit diverses voltes, però és anar a tocar-la i dins. És mort. Cau morteta. Això Dani és un expert en això. En ficar-la ahí, en este trinquet, és Dani, la clava recteta. Ui, el rebot. Ui, el rebot. Molt. Però com és que un poquet, aquell s'ha encara dalt en seguida. No, este viatge ha vingut... Toca la corda, és 15 blau. Ha vingut a tallar corda, en compte de tirar-la dalt. I el 15 se'n va de color... Blau, 30 neta. Seran 30 neta. Té bona partida, Xavi. Doncs ahí està Joaquín Oltra. Entre el blau, Soro. Per darrere. I canta el 7. La R, Raúl. Has barat. Has barat ahir, Raúl. 15 i 30. I torna a fer-hi l'Oltra. Anem a veure si tornen a fer un joc o no. Els blaus. Perquè la partida està en 40 per 25. A favor de Rojos. La passa Cervera. Li la canta Santi al Soro. Allà va el de Massamagrell. Defensa Raúl de Godelleta, ben defensat, buscant peuets. Torna a traure l'escopeta Raúl, buscant altures, a tocar fils, i es queda. Ben jugat, Raúl. Bon aplaudiment. Ara sí. Bé, Raulet. Vali 15, eh? Vali 15. Es pot posar encara emocionant la partida. Encara que majoritàriament la gent està del Costa Roig, sí, però blaus són blaus. Torna a fer el dau Soro. Entrant-li per davant, en potència. Buscant el poet de Cervera. Bon Cervera, rebot de Cervera. Rebotets, espectacular. Ahí està Soro. La feina espera Raúl, ja està passant. I ara què? Santi, que la té plantaeta. Busca el Tures. Busca Paco Nadal. 15. 15 de Santi de finestra. 30 i val. Ve a buscar-me a mi, però no hi ha manera de que la pilota caiga. La tenien ahí. Però 30 i val. Encara un 15 per a pla per fer això, Xavi. Anem a veure com està d'encertat en la ferida. Oltra. Ahí està el jugador de Genovés. Posant-li un complicat a Soro. La volea és de Raúl. Soro buscant caretes. Ja l'ha passat Raúl. Santi posant els escalons. Raúl. La té plantada Santi. Pot anar dalt. I a veure, pareix que vol quedar-se perquè ella és capritxosa i es queda. A dos. Però on està, Xavi, la pilota? Ja la té controlada el teu secretari. El secretari, ja. Home, està, fica, està damunt, damunt mateixa de la maleteta, de, maleteta de so. Del so. Jo com estic així a catxapa que no la veig. A dos, Xavi. A dos. I en la ferida està Oltra. Sí. El dau. Francesc Soro Juan, Soro tercer. Li ha buscat bé els peuets i les ha trobat a Raúl. I ara es posen en Val i 30, els rojos. De Val i 15, que tenien els blaus. Hem passat a Val i 30, els roig. Torna a fer-hi l'altre. Entrarà per davant Soro. Amb gana. Contrarresta Raúl. La palmeta tímida. De Santi de Finestrat. Ara sí que castiga una miqueta més. Buscant el Poel, l'esquerreta que no entra de Cervera, vol esgarrar-se la camisa. Sí. 45 per 25, a favor de Rojos. Això ja se'n va massa, eh? Anem a veure este home que està fent cabales. N'hi ha maledicció del 45 o el que arriba a 45? Jo per a mi sí. Jo voldria que... No, 45, els Rojos no, tenen que continuar. Els altres no tenen que arribar a més de 45. Oi, oi, oi. Ja saps per què, no? Este tio és part d'apassionant. Jo sóc un francès que li agrada molt la pilota valenciana. Eh? On vivies? Vivia i visc encara a Marsella. Hola. Vale. Però tinc que sóc de Xaló. Ah, molt bé. Bon vi en Xaló, eh? Sí, sí, claríssim. Però
Aquesta persona li parla més que jo de la pilota i tot. Jo, el meu valencià no és perfecte. És perfecte, si sí, no parlem sí. en francès, el que vulguis. On peut parler français? Sí, sans problème. Sans problème. No. Tu comprends? Je comprends bien. A veure. Ahí el rebote del Soro. Dalt, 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 li diuen al Soro, dalt, dalt. Passen els peus tot el món. I Raúl jugant de nou. Altra volea. Palmeta de Raúl. Regalos a... Regals a Santi, ni un. Regals a Santi, ni un. Hi ha que tocar muralla, hi ha que tocar caretes. Així Santi, que el tenen en imatge, arreglant-se la mà. Quan li deixes una pelota morteta, immediatament te fusila. La ferida. Està buscant la pelota encara per allà dalt. A veure si algú la troba. No ha caigut, sí que ha caigut. Estan buscant la lleixeta de dalt. No cau la pilota, doncs tindran que ficar... Al fi, tenen una nona que estan calfant. Tindran que jugar. Ara ha caigut la pilota. De la galeria. I a ferir Pedrito. I el 15 per als roixos. 15 net. Pedrito ferint. El dau Cervera. Trenca. I està parat. Ell la vol jugar en la tela metàl·lica perquè s'arribi molt a la tela metàl·lica i vingui així al raconet. I això no puc entrar-li com ell li agrada entrar, però toca en una columneta i se'n va la pilota al 6 i està parada. Moure que està esperat Soro, està prou encertat en el que són les caigudes d'escala. Sí, no tira dos i dos fins. I el que fa tres també. O sea que... Ho té medidet. Sí. N'ha tirat dos, n'ha ficat dos ahir dins, n'ha jugat dos ahir i dos que n'ha jugat i està tres. Se colpetes con la ferida, Paco. Precisió, sí. Col·locació, llau. Li busques el bon àngul. Quin se falta? Ara mos ho diran. L'home bo que està en la corda dirà pues 15 és roig. 15 roig. No ha passat la corda. Val net. Val net i seria 50. 50. Ui, peligro en el tabís. Atacaré, sí. A veure, Santi. Raúl que intenta salvar-la, no pot. 50-25. Això s'acaba ja, eh? Veig no hi ha maledicció del 45, Paco. No, i veig, a més, l'equip blau el veig totalment desvalorizat. Pues ara parlarem amb el germà de Soro. Sí. No estan ambos malament, no?, en esta Copa Diputació. Home, estan jugant els dos prou bé i Galeria Lliure són un bon equip. Entonces, pues, de moment, bé, ja veurem com evoluciona la cosa. 17 punts ja estaven classificats per a les semifinals absolutes i 3 de 8 són 20. Sí, ells ja estaven classificats, però la seva missió és guanyar totes les partides que puguen i ja està, i a veure si pues, està la rematen, que de moment ho tenen bé. Gràcies. I també que ho tenen, 50-25, veig si ho tenen bé, Xavi. Tu què creus? Estan arrasant. Tu què creus? Pues que són dos dels jugadors més en forma del moment. Santi no anem a descobrir-lo i Soro és que està en el moment de plenitud de la seva carrera. Mira-lo, ahí està fent el dau. Talla Carlos. I ja està. 15. Se queda l'altra vegada la pilota per així darrere. A buscar-la de 15, Roixet. A veure, els amics de Cervera. Com ho veieu avui? Molt bé. Molt bé, molt difícil ho té. De Cervera. Sí, juguen molt. Aquests dos, la parella juga molt. Individualment, jugaren ells, els dos millors jugaren ells, i ara van junts, és molt difícil. Però sí, ahí està donant el callo. El xiquet de la quarta. El xiquet, sí. Senyor, xiquet. En 43 anys. El que sí que està és el fill de Cervera, sí. Atenta a les evolucions de son pare. Amunt. Deixa a veure, que es pot quedar. Es queda. Es queda la pelota en la galeria. Per tant, 15 per als blaus. La setmana que ve torna a recalcar la partida de Genovese. És bona, Paco, eh? L'equip de Cervera contra Pablo de Sella, Fèlix i Tomàs II, Tomàs VII.
Dos trios bons en un trinquet menut, eh? Sí. No massa gran, galeries estan permeses. Parada del 6. Xavi, està envenenant per a 6. Fa una oloreta embotit rat. Serà del bar del costat. Pues del bar del costat serà, perquè fa una oloreta embotit. Per si la Marina l'embotit. A la planxa, embotit a la planxa, sí, sembla. Llonganisses, botifarres. I nosaltres ens hem berenat. A veure Cervera. Dins també. El cap del pollastre. Mira-lo, mira-lo. El cap de Lluís Pasqual. I està dient-li a Rivera, para-me-la, Rivera, para-me-la, que ve a pegar-me el casc. Pollastre, si no té por ni els dimonis. Sí, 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 sí. Mira que és valent com a càmera. I que és, quins plats més bons ens dona sempre. Que valents són tots. Tots els càmeres i tots els tècnics, sí senyors, de Retorsió Valenciana, els millors. Pese a qui em pese. I li dolga qui li dolga. I passe el que passe. Atenció que ve. No, a colps, a colps. Ai, ai, ai. Ai, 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 clar, topeta en un peu, en un altre, la pelota se n'apuja per amunt. I el 15 blau. Estava roig, fet. Roig, si no, 15 roig, a dos. 15 blau que se podia fer, ah, val, canvia val. De color. A dos. A veure si blau. I se rebotet. No. Duia molt de caldo. Duia molt de caldo, ja pilota. Pues val. I 30. I 30 roigos, fer el 55. Ahí tenim a Soro. Trenca l'escala. Se fa 15 a 2. La pilota diu quan vol. Normalment diu el que va davant, en aquesta ocasió li ha dit el que va darrere. La pilota, normalment, com diu Paco Cabanes, el genovès, sí, és la reina. La i té reina, dret a fer lo que l'isca. Home, la porta una galta a esto, si no protesta. Rebot, escala. Mechua, de Raúl toca dos muralles. Estava allà darrere Santi, li fica un manró que no pot passar-la. I el bal ara serà per als blaus. Val i 30 blaus, sí senyor. De partida portem una hora i un minut, Xavi. I en la ferida estava Ximo Oltra fent el dau a Busoro. La pilota que vinta a l'escala, no diu res Canana, està viva, la juga Carlos del Genovés. Li entra rebot Soro, ja la té parar Carlos, la té plantaeta Santi. I ahí està, 15. Tornen a estar a 2. Tornen a 2, sí senyor. No cauen, Cervera, me mira a mi Cervera, jo no tinc la culpa. Quin percentatge d'efectivitat és Santi. Sí, sí, sí. Recordes? L'any que em vaig incorporar la pilota que ell jugava en companyia de Tato i del gran Núñez. Tenim l'home 15, que era Santi de Finestrat. Sí, senyor, Santi de Finestrat, l'home 15. Bueno, doncs pues ara a dos està el xoc de nou. Després la pilota que ha tirat dalt. Santi. Que esto no és el de Finestrat, eh? A veure d'ahí. Bé, l'esquerreta de Cervera. Passant-la. A colp, ja no puja. Cervera pot tirar-la dins. Que bonic el 15, sí senyor, aplaudiu. Trenqueu-se les mans. Val i 30 per a Cervera i companyia. Li diu Santi a Oltra que espera una miqueta, que vol arreglar-se un ditet ahí la mà. Se li havia anat algo, el ditet gorrí. El dit de Gorria, ahir a la vora, el dit de Gorria, que ficar-li un poquet més esparadrap. Pues mentre s'arregla l'esparadrap, vostè com veu això? Jo. Mal, per què? Està acabant-se ja. Volies que dura una miqueta més, no? Que bo que és això. I mal, volia que durarà més. És que, bueno, si pues estan 25 o 30 és molt poquet per als blaus. Home, ara que tenen mal, Ximo, ara fas falta. Ara que teníem bal, li faltava un 15 per acabar el xoc i donar-li la raó a este senyor que vol que durarà una miqueta més.
Va dalt. Bé, Cervera. Oh. Carlos, no. No, passa per baix. Val, per a Rojos, val 30. Sí. Val, i 30. A punt de posar 155. Quan han tingut peix el Val, que pena la falta. Bé, Raúl. A veure, que vagi la pilota. Tots l'aire a l'esquerreta. Rebot. Ben passat per Cervera. I falta del Soro. És que això es mereixia ser 15, el bé que ha jugat Cervera. Baixem a dos. Ben passadeta de Cervera a l'esquerra, eh? Ell llepant la muralleta. A veure si sé. Dalt. Sí, senyor. Ha tirat una, Carlos, ha tirat una com tenia ganes ell. Pues ha canviat el Val, eh? Sí, Val i 30. Tornem a ser blau. Tornem a ser blau. I podríem anar recordant també, Paco, que este torneig Diputació, el sistema de semifinals és molt fàcil. Primer contra quart, segon contra tercer, l'únic que tenen que fer és sortejar el trinquet, perquè jugarà el Massamagrell i en Guadassuar. Falta saber si serà el primer i el quart és que van a Massamagrell o és que van a Guadassuar. Les semifinals són úniques, a partida única, i la gran final serà el dia 28 al trinquet d'Alzira. Bona palmeta de Carlos. A veure, Raúl. Jugarà Santi. Rebot per a Ben Chuaet. Ahí, Raúl. Ahí, ja està, sí. No, no. Està mig xerrat, però passa. Sí, mig porra. Ai, Soro. No. Ai, votant i votant. La maleta. Votant i votant. Votant i votant a la fi. No, igual tenia, si no cago la maleta, igual quedava dins. Més encara, perquè la maleteta puja un pam de l'escaló. A dos. Per terra, Santi. Ara sí que tenen val el blau. Una altra volta blau. Una altra volta val el blau, sí, senyor. Tercer blau que tenen, eh? A veure, ara ahí. No podia arribar. Cervera. El 15 el fa Santi. A dos. Ha jugat molt bé ahí a la careta, Santi, eh? Santi està en esta de forma excepcional. Ha jugat ahí a la careta i ha fet un munt de mal. Ui, que bona. Bueno, té que ser a l'esquerra. A veure. Bé, Raúl, bé, Raúl. Barbaritats. La tenia bona de braç. Pues torna al Val i 30. Luis Pascual i Rivera porten una tota la vesprà. Ahí la llotxeta, la pilota busca l'àvore, qui la troba. A la fi la troba Rivera. Bueno, pues torna a tindre Val els blaus, que és el quart o quin blau que tenen. Val, que tenen ja blaus. Ha pegat ahí en el lletrèquic, càmera número 1. Ahí ha pegat la pilota. El xoc quasi 10 minuts, este xoc, eh? 9 minuts i pico. Ai, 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 ai. Ai. Paco. Ja volé. 15. No cau ni una, sí, eh? Tornen a estar a dos. A dos de nou. I va menguant la moral dels blaus. Sí, clar. Tenen val i no fan el xoc, tenen val i no fan el xoc. A la fi s'enfaden. Ho tens, no tanques el joc. Sí. Veig que sigui sempre la mateixa cançoneta. Sempre. Pues quan tens molt de val i el contrari te'n fa un. Si tens molt de val i no acabes el joc. Quan té un el contrari, te'l sol acabar. Ui. Ui, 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 ui. Un altre, perquè amunt. Dins, directe. Directe. Directeta. Val i 30. El val és roig. La faena que té el col·lega
Tota la gent de l'escala està mirant-ho. Però pujant d'escalos bons, eh? Sí, sí. Avui està fortalint a veure la canya. A veure, però està la pelota que la trobem. Però si vaig no la veig. Ja la té el col·lega. A veure, pilota tornant. Portem un dia avui, Xavi, així la peloteta, que pa què? I el 50 per 25 i vali 30 rojos. A veure si es complix el que he dit jo, eh? Pues sí que s'ha complit. Han fet mal la primera vegada, la segona vegada, que fan mal i xoc. I estem en 55 per 25. I n'han tingut els blaus, n'han tingut 5 i no l'han fet. I 55 per 25. La sort del campió, Paco, la sort del campió. Se van a quedar igual que deixaren ells a l'equip d'Àlvaro l'altre dia amb el reguard, en 25. És això, Xavi? Sí, sí. En Berreguard, Benjuar, Cervera, Raúl i Carlos, 60, Álvaro, Nacho i Montrabal, 25. I en Guadassuar va ser Soro i Santi, 60, contra Santi, el germà Jesús i Joni Herrera, 40. 40. Estem fent repeticions d'accions de la partida, però això està ja molt vist per la sentència. Ara venen així el rest, els roixos. A veure, este home que havia rebotada és una pilotada, 55 per 25, això què? Això està tot acabat ja, perquè això és una parella que se compenetra, però al màxim. Este està inconmensurable. Este sí, quan diu este Santi. Sí. Santi, Santi, perdón, perdón. Sí, és que la gent està perdón, en la tele senyor, i... En Santi, i després, si és el número uno, pues està que no en falla cap. Es xua totes com vol a l'aire, per baix, alça... Vamos, lo incomprensible. Moltes pilotes que diuen molts, diuen, això no la xua, com no la xua? La porta, la torna, és més força que ha vingut. I és una parella que està competitradíssima. La tia en Guasuar passa el mateix, exactament, xuaren una gran partida. I nada, jo es veig que estos, si no passa res, són els campions. Cuidao. Cuidao, perquè la teníem... Gràcies. L'ha llevat el sorro de cap. Sí, sí, està inconmensurable, té raó. Té raó l'operari, el col·lega que s'ha acabat d'entrevistar, el senyor que s'ha acabat d'entrevistar, que no se molesta ningú. Sí, no, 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 i va estar en Guadassuar també. Sí, estava en Guadassuar per la partida. Ell seguís molt el Soro i, clar, ha parlat en propietat. El primer 15, roig. El segon té tota la pinta. El segon té tota la pinta, 30 neta. Ara la Chua Cervera en el dau. Intenta fer el que ha volgut fer totes les plaques. Diguem que Chua a l'esquerra. Carlos dalt. Home, és que es cauen a d'ells i els altres no cauen. Aquesta és la història de la partida, també. Tres o quatre pilotes seguides o cinc han tirat dalt els roixos. Així no estic jo i han caigut totes. No ha caigut ninguna. I una que tira Carlos, cau. Aquesta se queda. 15 blau. 15 blau. 15 i 30. 15 i 30. 15 per 30, sí. Bé, blau, Chua Santi, Carlos. Ixe Barrou duia molt. Un altre que busca dalt, toca tela. Amunt. I ja està dins. Vale 15. I l'altre. I el que queda, Xavi. Vale 15 el que queda. Els rogers que ho voldran fer ara, ràpid pues, i els blavers també diran... Per a tu el que pot ser l'últim 15, Xavi. Doncs pues ala, anem allà. Ara quan tenen la pilota, està la caraeta. Es queden en 25, això si s'acaba ara, eh? Està Pedrito Ruiz Carrilero. Carrilero. Pedrito. El gran Pedrito de Pelayo. Ahí està, fent la ferida. Atacant la pilota des del dau. Cervera. Ja la té passada, tocant fils. Santi des del sat. Encarant-se les galeries. Es queda. Acaba la partida. I tres punts d'un atacar per al Soro, que felicita el seu Santi de Finestrat. Mira, Soro, tindré l'honor de fer la meva última entrevista en Canal 9, en un gran campió com tu. I res, estic veient-vos molt forts. Vull que et facis la valoració de la partida i ja estem en semifinals. Sí, ja estem en semifinals. Bueno, hay que estar contents per estar ahí, que no és fàcil. I bueno, la partida d'avui, molt igual al principi, és la tira de vendal fàcil i bueno, a mi tant partida va acabant, crec que d'igual a 20 o igual a 25.
Santi ha trobat molt fàcil la galeria i bueno, jo he intentat jugar el pel a d'ell perquè Santi tingui la pilota clara i bueno, mos han eixit bé les coses i n'hi ha que estar contents. Bueno, pues jo vaig a provar el punt final, vaig a despedir-me i m'agradaria que m'acompanyares perquè després de 24 anys d'estar així, d'haver viscut lo millor de la casa, vull dir-vos que lo millor ho he viscut en el món de la pilota, que ha sigut un plaer de tropeçar en gent com vosaltres. A tu també, Paco Nadal, perquè ha sigut un dels meus professors. I res, així vaig a deixar el micro, així s'acaba l'aventura de Xavi Alberola. Este ere ha sigut una ruïna, és un desficaci, i algun dia acabaran pagant-ho car. Ahir entrego el petate i me'n vaig. No deixen mai d'anar al trinquet. Jo no puc dir res més, Xavi. Els partits de pelota a l'institut no van a ser el mateix. Eres un crac i ho has demostrat una vegada i una altra i una altra. Jo el divendres que ve en Genovés te notaré molt a faltar. I no sols en Canal 9, sinó en el món de la pelota, perd un fenomen, un gran professional que està 24 anys donant el callo com ningú. Xavi estarà sempre amb mi allà al trinquet que vaig o allà el que faça. Gràcies, Xavi, un abraç ben fort, eres un crac.